Assumpta Codinax, Assumpta, molt bona tarda, abans que res. Bona tarda. L'Assumpta la saludem des de la Vall Fosca, des de la Torre de Cabdella, oi? Al Pallars Jussà, al nord del Pallars Jussà, on té també una explotació, un ramat en aquest cas, en extensiu, de la vaca bruna dels Pirineus, és en greix, de vedells, en aquest cas, de la vaca bruna dels Pirineus, en aquesta zona nord, diguem, del Pallars Jussà. Explica'ns, abans que res, parlarem amb tu de moltes coses, parlarem, i en concret, més en concret, de la tasca que fa l'Assemblea Pagesa, perquè tu en formes part i ets membre d'aquesta assemblea pagesa. Però abans que res, defineix-nos una mica també la zona, la tasca que fas des de fa ja molts anys, perquè si no m'equivoco, des dels anys 90 que et dediques a això. Sí. Jo vaig començar... Bueno, per situar, jo vaig començar... Soc filla de la Plana de Vic i soc filla d'una família pagesa i jo vaig començar ja amb agricultura ecològica l'any 86, bueno, unes terres que em van deixar els meus pares i vaig començar a fer horta. I tota la meva vida professional ha sigut amb l'agricultura ecològica. Per què em vaig plantejar fer agricultura ecològica? Perquè veia que, bueno, a finals dels anys 80, la pagesia estava agafant una deriva que no m'agradava. Jo sóc una persona que sempre m'he sentit ecologista, per tant, tenia en compte i la importància i la vida que té el nostre entorn. I en aquest cas, doncs, des de la pagesia, jo necessito per treballar una terra i aquesta terra és una terra que té vida. Per tant, sempre em vaig plantejar que jo treballava aquesta terra tenint en compte aquesta vida i, per tant, jo a mi m'havia de donar uns fruits, però aquesta terra l'havia de millorar i deixar igual o millorar-la del que jo me l'havia trobada, no? I amb aquest principi i el d'ajuntar les dues ciències, la de l'agricultura i la de l'ecologia, doncs jo vaig emprendre i vaig dir... vaig a fer agricultura ecològica, no? En aquells moments a Catalunya se'n parlava molt poc i, bueno, jo llegint i buscant què passava a França i Alemanya, doncs em vaig tirar de cap a la bassa, a veure què passava, no? I bueno, vam anar trobant-nos, no? Vam anar a trobar-nos altres persones que també havien fet aquesta opció, molts poquets llavors, però, bueno, el sector va anar creixent, no? I després... Per posar-nos en context, Assumpta, esclar, estem parlant dels anys 80, per tant, avui dia sí que tenim molt incorporats els conceptes d'agricultura ecològica o agricultura regenerativa, ramaderia extensiva, pastoralisme, etc etc. Però, esclar, aleshores això venia com de nou, no? Devia ser com una cosa estranya d'incorporar i també de difondre. Sí, sí, era una cosa estranya. Vull dir, hi havia una mica el sentiment de persones de que volien marxar de la ciutat i anar al camp, però amb un caire molt bucòlic, no? I jo ho vaig plantejar des del món professional, no? Vull dir, sí, que nosaltres havíem de donar resposta, que els pagesos havíem de donar resposta a petites demandes que començava a haver-hi i el rum-rum una mica que hi havia de producte ecològic i així, no? I, bueno, a nivell professional vam ser, vull dir, vam començar llavors, no? I la idea era això, penso que els pagesos i les pageses havíem de portar producte ecològic al mercat, és el que estic continuant defensant ara, no? Més que tot que després, bueno, per coses personals, doncs vaig venir cap a la Vall Fosca i amb el criteri mateix de l'agricultura ecològica, justament el poble de Pobellà, el municipi sí que és la Torre de Cabdella, però és això un embolic, però és un petit poble de 20 cases, a 1.220 metres d'altitud, no? A la vall aquesta del riu Flamisell. I aquí, doncs, bueno, amb la meva parella, amb el meu company, tenim això, un ramat de vaques de la raça bruna dels Pirineus, amb règim extensiu i amb alimentació i maneig ecològic al 100%. Sí, sí, i amb un criteri. Hem diferenciat moltes vegades el que és, cal insistir-hi, perquè molta part de la gent potser encara no ho té incorporat, el que és l'agricultura o ramaderia industrial, intensiva, per això parlem d'això també, que és una de les que crea i origina, si anem al nostre terreny, més, a part de contaminació, més emissions també d'efecte hivernacle, i de l'altra banda, el que és el pastoralisme o agricultura i ramaderia extensiva, en aquest cas.
que en molta part crea beneficis a l'entorn, uns beneficis que són palpables amb el maneig, en aquest cas del bestiar, no? Amb les pastures, amb la biodiversitat, que parlem moltes vegades, fins i tot prevenció d'incendis, i per tant cal tenir això en compte. Tu creus, Assumpta, que després de tot aquest temps, diguem-ne, amb la teva trajectòria, això la gent ho copsa ja? Quina gent? Clar, és que per què estem fent nosaltres aquest tipus de pagesia, no? Clar, des del primer moment que em vaig plantejar fer agricultura ecològica, ja era una mica un plantejament de que no anàvem a inventar res, que és una continuïtat del que és la pagesia, no? I del que havia sigut la pagesia tradicional. Tenint en compte que hi havia d'haver-hi unes modernitzacions per poder portar producte i per poder viure més bé del que havien viscut les nostres famílies abans, no? Vull dir, un procés aquest de modernització del que van viure tota la societat, no? I més aquí entrant amb la democràcia i, bueno, hi podríem entrar en moltes coses, però per mi és continuar fent de pagesa, és continuar el que jo havia vist i el que havia après, no? I aquí a la Vall Fosca també, la meva parella, també filla de pagesos, doncs també ell continuava fent el que havia fet la seva família, més que tot modernitzant i sent conscients que estàvem doncs, final segle XX, segle XXI, no? Però, clar, tot això és el que és la pagesia. I és el que avui ens estem trobant, que aquesta pagesia estem menys tinguda, menys preada, que no se'ns té en compte, que se'ns va apartant de tot el mercat global. I tot això per què ha anat passant? Doncs perquè la pagesia va entrar en crisi a partir de pressions del mercat global, a partir de les pressions de l'entrada al mercat comú, doncs a partir de que hi havia d'haver-hi un canvi de model a la pagesia. Clar, però aquest canvi de model que hi ha hagut, si estem parlant dels anys 60, 70, els que ja he pogut viure jo, els anys 70 de joveneta i després prenent la meva decisió, clar, hi ha hagut tot un procés, i sobretot amb l'entrada al mercat comú, en la que els petits, els de la pagesia, els arrelats al territori, els tenint en compte el nostre entorn, l'ecologia, i tot se'ns ha anat apartant, perquè les polítiques han anat en una altra direcció. Què ha estat passant? Hi ha hagut pestes amb els porcs, hi ha hagut un creixement de la societat del benestar en la qual ha volgut doncs, tenir més bones infraestructures per moure's d'uns pobles a uns altres o d'unes ciutats a unes altres o ampliant el seu temps de lleure en el qual fent grans mogudes de la ciutat cap al camp. I tot això se n'ha vist perjudicada la pagesia. També hi ha hagut totes les infraestructures relacionades amb els polígons industrials, tot aquest creixement de polígons industrials que no sé fins a quin punt tots són necessaris o estan realment plens per poder, no ho sé, per poder remenar tota aquesta quantitat de productes que venen d'una punta de l'altra del país, que a vegades són alimentaris o no alimentaris, no? Totes aquestes infraestructures per fer una societat del benestar a Europa ha estat en detriment de la pagesia, perquè ha estat en detriment de la seva eina més important, que és la terra. Clar, si la terra, en un moment donat, no se la va preservar perquè les polítiques no han definit, o sí que han definit quin model de pagesia volíem. És que a vegades diem no han definit quin model de pagesia i ens estem enganyant, perquè sí que han definit el model de pagesia. Han definit un model d'agricultura a lo grande, un model en el qual s'ha expulsat la pagesia tradicional i familiar i s'ha anat a tot aquest desenvolupament de grans granges, de que els pagesos deixessin de ser independents per passar a ser dependents d'aquí, doncs dependents de les fàbriques de pinsos, dependents dels escorxadors, dependents d'empreses alienes al sector que hi veien un negoci. Clar, hi ha moltes coses que han anat en detriment de continuar un desenvolupament de la pagesia, que és aquesta pagesia que estava portant producte al mercat local per alimentar a la població més propera. Clar, llavors, tot aquest canvi
ha portat a la situació que tenim ara, excés de purins, amb contaminació dels aqüífers per un excés de nitrats, amb això amb el sòl agrari ocupat per infraestructures, amb fins i tot infraestructures de tots aquests grans magatzems que venen fruita i verdura de l'altra punta del món a tota l'època de l'any i que això va en detriment nostre. Clar, hi ha hagut una aposta a partir de la globalització i a partir dels tractats nord-sud i els tractats laterals, bilaterals amb Estats Units i tot això, que ha comportat tot un rebombori a nivell del món en el qual la petita pagesia, sigui d'aquí, d'Europa o sigui d'altres països, de Sud-amèrica o d'altres països, doncs ens anem ressentit i cada vegada més som expulsats d'aquest model econòmic. Ja no un model alimentari, sinó ja d'aquest model econòmic que alimenta a la població i que ens hem de plantejar com l'està alimentant. Són problemes complexos, ara els definirem tots, de fet entren dintre del que és doncs, les línies de l'Assemblea Pagesa. Abans, per acabar-te de definir, també assumpte que no ho hem dit, l'explotació és Vedella Brunec, en podeu trobar més dades a vedellabrunec.cat. Col·laboreu vosaltres també amb associacions o entitats com Som lo que Sembrem, que porta temps també treballant, l'associació Slow Food de les Terres de l'Ebre, i a part de l'Assemblea Pagesa, també, evidentment, amb la Federació Catalana de la Raça Bruna dels Pirineus, que és la raça de vaca, en aquest cas, tradicional, que havia estat una barreja, diguem-ne, però això a finals del segle XIX, amb la vaca que va venir, en aquell cas, des de Suïssa, no? I tu, Assumpta, havies format, crec, el primer o un primer moviment, diguem-ne, de dones pageses dintre d'Unió de Pagesos, per entrar també dintre del que és el món dels sindicats. Però vau decidir, tant tu com altres membres actuals d'Assemblea Pagesa, desvincular-vos d'aquest gran sindicat que sembla que hagi d'aglutinar a tot el món de la pagesia. No? Explica'ns una mica com va anar això. Sí, perquè bueno, jo una mica, per formació també de la família, no? amb el món del cooperativisme i del sindicalisme, doncs de molt joveneta vaig veure que si jo havia decidit ser pagesa professional, doncs també m'anava vinculant en aquells organismes a l'entorn de la professió de la pagesia. I de molt jove, doncs sí, vaig entrar en aquest sindicat i vaig estar molt activa, no? Perquè al seu moment doncs vaig amb altres companys organitzar doncs tot el sector de l'agricultura i la ramaderia ecològica a nivell professional, vaig vincular-me amb el tema dels joves, no? Perquè teníem coses a dir, sempre hi ha coses a dir a nivell del que tens al teu entorn quan ets jove, i també em vaig vincular i vaig organitzar i tot el sector social de les dones, perquè jo el que veia sempre m'he mogut molt, la pagesia és un món molt d'homes, i sempre em trobava molt al món d'homes i pensava a veure on són les dones, no? I, bueno, vam fer un grupet, el que passa que costa molt perquè amb el que vaig veure és que, clar, les dones arribem a la pagesia per diferents raons. Les que hi arribem per el seu moment quan hi era jo, les que hi arribàvem per criteris professionals eren molt poques. N'hi havia moltes que hi havien arribat pel matrimoni, d'altres hi havien arribat per la viudetat, l'altre hi havien arribat doncs, per una herència, i són molt diferents els plantejaments que es feien, puc parlar-ho en passat, en aquell moment, doncs, segons la situació que tenies tu com a dona dintre una explotació familiar agrària o dintre una activitat econòmica agrària, no? Clar, jo des del plantejament de com a pagesa professional, doncs m'encaminava a tot l'entorn professional del que és la pagesia, no? Tant a la cooperativa com als mercats, com etcètera, etcètera. Llavors, clar, jo al seu moment em vaig vincular amb aquest sindicat perquè és el que jo m'hi sentia a gust, amb la manera de treballar assembleari, amb el tema de que estàvem organitzats per comarques, a nivell de... Hi havia pobles grans que estaven organitzats a nivell de poble, tenia les seves assemblees, a nivell de Catalunya, a nivell nacional també. En el seu moment, doncs, bueno, era un sindicat en el qual totes les persones érem importants i totes les idees, hi havia molt debat, hi havia molta organització i tots teníem el nostre lloc i totes i tots érem importants, no?
El que passa que després, bueno, les coses es van anar girant, no? I més va coincidint quan el moment que hi va haver el canvi de marxar el coordinador nacional, en Pep Riera, que hi va haver un canvi a nivell de sindicat, no? Es va tornar el sindicat on va donar importància a la gestió, es va crear una empresa de serveis i va canviar molt ja tot el tarannà i de manera de funcionar el sindicat, no? A partir de ser un sindicat no tenint, no sent tan assembleari i donant més importància a la gestió. Llavors és un moment en aquest canvi que també hi van haver crisis, hi va haver crisis de les vaques boies, les crisis dels E. colis amb els cogombres, les crisis dels clombuterols i tot això. I clar, nosaltres érem un sector que vam voler agafar força i ens van aturar, perquè nosaltres plantejàvem que, bueno, que aquestes crisis formaven part d'aquest creixement d'un model que no hi estàvem d'acord i en el qual nosaltres com a sector agroecològic i d'agricultura ecològica teníem coses a dir i teníem propostes a fer amb aquestes crisis i no ens van voler acceptar mai, no? Llavors jo em vaig anar-hi sentint incòmoda i bueno, em van invitar pràcticament a marxar, no? Però sí que hi ha un passat que per mi ha sigut molt important dintre aquest sindicat Unió de Pagesos. El que passa que després els anys 90, doncs, bueno, no, 2000, doncs ja no en vaig formar part, no? Però és un moment en el que van créixer i néixer moltes coses, no? I bueno, n'hi havia moltes, n'hi havia d'aquestes que les que hem mencionat que jo hi estava al davant, perquè tenia necessitats com a professional en agricultura ecològica buscar i treballar coses que s'havia de muntar tot aquest sector, com muntar les taules sectorials amb el Departament d'Agricultura, els temes de formació, el tema de la denominació, el segell ecològic, el tema que hi haguessin escoles de formació que donguessin formació agroecològica, bueno, el tema també d'anar divulgant a dins del sindicat, a dins dels pagesos, doncs, el que era l'agricultura ecològica. Vull dir que hi havia moltes ta tasques i vam fer molta, molta feina, no? També el que puc ser, jo penso que em puc sentir orgullosa perquè avui dia el sector de l'agricultura ecològica és ben conegut, ja no vinculat a Unió de Pagesos, sinó com a sector i que hi ha pagesos i pageses que s'han anat afegint al camí aquest de l'agricultura ecològica. Clar, l'any 86-88 era una pagesa jove, dona, ecologista, vull dir, una colla de coses que totes m'anaven en contra, no? Malgrat tot, jo tenia les idees clares i vaig anar fent camí. Doncs I aquesta avui... tossuderia, no? Aquesta tossuderia que finalment ha aconseguit portar-te també, no a tu, sinó també a nivell general, doncs que com a mínim es conegui una mica. Però com deies, alguns membres o tu mateixa, altra gent que formava part d'aquest moviment, aquesta secció dintre de la Unió de Pagesos, es desvinculen, gent d'altres llocs. Finalment, 2002, es crea l'Assemblea Pagesa. Assemblea Pagesa, de la qual podeu trobar també més dades a través d'internet, evidentment també assembleapagesa.cat, una pàgina Sí, extensa on sí. podeu trobar també totes les demandes. Es diu textualment allà, com a lema, som pageses i ecologistes perquè la pagesia és cuidar la terra, preservar-la i millorar-la pels que vindran després. Això resumiria una mica els objectius, no? Sí. Clar, i això lliga amb el tema del que t'estava explicant del moment aquest de crisi dintre Unió de Pagesos, del canvi de manera de funcionar. No hi estan d'acord la direcció, però bueno, n'hi ha que sí que ho hem anat veient i així. I és el que vam marxar i amb altres companys, doncs, més que tot aquí de les comarques de Lleida, doncs vam organitzar l'Assemblea Pagesa. Al seu moment no era amb l'objectiu de defensar l'agroecologia, però sí que ens ha anat portant que la gent que han anat venint més joves i que s'han anat incorporant a la pagesia, doncs s'han sentit còmodes amb aquest sector, amb el que és l'agricultura ecològica, el que és l'agroecologia. Llavors, clar, en aquells moments, clar, vam fer molta feina en el tema de treure la llum pública tot el que era el tema dels transgènics. Al seu moment vam fer, com a Assemblea Pagesa, vam fer això, no? Perquè els grans sindicats no en volien parlar d'aquest tema i van començar a haver-hi contaminacions i nosaltres ho vam treure a la llum perquè era important, perquè la societat havia de saber i que
que era un transgènic i no ho era, i que no ho era, perquè hi havia aliments que sí que eren i podien contenir traces o eren en part transgènics, etc, etc, no? I a partir de contaminacions que van aparèixer, doncs van fer les denúncies i després van veure que era un tema molt, bueno, molt seriós i van muntar la plataforma Som lo que sembrem per presentar la ILP, la Iniciativa Legislativa Popular, per presentar al Parlament de Catalunya. Vam recollir moltes signatures, però després els partits polítics la van tombar i no es va debatre aquesta llei. Va arribar al Parlament, però no es va arribar a debatre i la van arxivar i es va acabar. Però nosaltres definíem que s'havia de legislar amb que no hi havien d'haver transgènics, no? Malgrat que sense legislar doncs ja s'estaven fent molts assajos, etc. No? I amb aquest tema vam agafar molta força, no? També era el moment de que hi havia moviments, hi havia tots els moviments aquests dels acords internacionals, hi havia els moviments quan hi va haver de molta convulsió social amb el tema dels antiglobalització i tot això, no? I nosaltres aquí vam anar-nos bueno, sentint còmodes en la que nosaltres el que estàvem defensant, el que estàvem anant en contra dels transgènics i tot, doncs que hi havia una part de la societat que també s'estava organitzant per anar en contra, no? Sens dubte, un tema molt important també de que vosaltres hi pugueu entrar amb el tema dels transgènics, com ha anat la història, especialment aquí a Catalunya, amb aquesta iniciativa legislativa popular que, com dius, assumpte, finalment el Parlament de Catalunya va desestimar de debatre. Els transgènics són llavors modificades genèticament. Val? Aquí la ciència hi està dient coses, però evidentment falta més investigació i falta més. És una de les banderes, és una de les coses que defineix l'agricultura ecològica, no utilitzar en aquest cas aquestes llavors transgèniques, com tampoc no utilitzar pesticides, és a dir, productes que poden matar la fauna. En principi, no, a l'agricultura industrial és per no, perquè aquesta fauna, que al final el que fa és beneficiar el sòl, no afecti els cultius. Són aquests dos trets que beneficien i que bé, que els diferencien en aquest cas en l'agricultura ecològica. Entre altres coses, també l'Assemblea Pagesa demana una coordinació entre tots els pagesos, en aquest cas, i demana també bé, aturades de macroprojectes, com deies, no? Anar en contra d'aquesta agricultura o aquest model més industrialitzat i fins i tot el tancament, dieu, del Departament d'Agricultura i Acció Climàtica, però en el sentit de dir que, esclar, en tot aquest temps de suposada democràcia, aquest departament tampoc ha fet gaire cosa per beneficiar l'agricultura o l'agroecologia, agricultura i ramaderia ecològica, en aquest cas, no? No sé si estàs d'acord o no. Sí, és que, clar, hi ha hagut... És tot aquest procés. Jo crec que amb l'entrada al mercat comú hi ha un abans i un després, no? A l'hora de també de situar l'agricultura. L'agricultura havia de fer un pas, havia de modernitzar-se, però modernitzar-se no volia pas dir entrar a sac amb tot el tema de químics, pesticides, engreix, a lo grande i tot això, no? Sinó que havia de modernitzar, entenem nosaltres, amb la línia que podem demostrar que n'hi ha, que hem fet aquest camí, portem 35 anys fent aquest camí, no? Llavors, clar, el Departament d'Agricultura també va passar... a ser, vull dir, al seu moment hi havia hagut tècnics als quals assessoraven els pagesos, no? Perquè, bueno, i que era molt important, no? Les escoles agràries. Passa que tot això va fer un camí tornat, va fer un tomb al revés, no? I el departament va començar a ser més que també com una gestoria, no? Només... gestionar subvencions i ajudes que venien de Brussel·les i deixar de ser aquella part d'assessorament, deixar de ser aquella part de formació tenint en compte quin model de pagesia volíem com a país i, clar, ara fins i tot va deixar de fer les gestions i les va encomanar a empreses col·laboradores. Vull dir que ha deixat de tenir el sentit que havia de tenir, que havia tingut i que ens agradava i que anava bé per la pagesia, va deixar de tenir-lo, llavors no ens serveix. Perquè, clar, per exemple, nosaltres, com a sector de boví, o sigui, nosaltres, com dic aquí a casa, amb un sector que tenim vaca de pastura, vaca lletant,
que alimenta el seu vedell, que després aquest vedell s'engreixa i que fa pastura i que estem a alta muntanya i que a més fem agricultura ecològica i això, doncs nosaltres tenim un seguit de subvencions, no? Llavors aquestes subvencions, clar, ja s'han de... es vehiculen a través del que és la DUN, la Declaració Única de Conreus, que forma part de la PAC, de la Política Agrària Comunitària. Llavors aquesta DUN al principi es feia directament a les oficines d'agricultura, al Departament d'Agricultura. Però ja això ho van canviar-ho i nosaltres ara, no ho sé, deu fer 10 anys o així, que ho hem de fer amb una entitat col·laboradora que li hem de pagar, que llavors ella quan la té feta, la DUN, que li diem nosaltres el que... vull dir, ho fem de mutu acord, clar, ja ha de posar el nostre, després el Departament d'Agricultura la revisa i després la donen per vàlida, però la revisen a la comarca i després encara la revisen a l'organisme central, no? Vull dir que hi ha tot un seguit de passos, que és aquesta burocratització que també s'està sentint tots aquests dies per part dels pagesos, i que és cert que hi ha un excés de burocratització, que no només és a l'agricultura, perquè també ha passat en molts altres camps de la societat, no? Però en aquest també, doncs esclar, aquí s'han inventat un seguit de camins que és una mica un despropòsit de per fer les coses bé. Que això no vol dir que si nosaltres i aquí a casa rebem diner públic per fer el que fem, per viure allà on som i per portar un producte d'una qualitat al mercat, no vol dir que nosaltres haguem de tenir un sistema de control i un sistema en el qual es vetlli perquè tot vagi quadrant i estigui bé. Això sí, però això es podria fer directament des del Departament d'Agricultura amb el funcionariat que té, no pas amb altres entitats col·laboradores, i que després el Departament d'Agricultura s'ha tornat com fiscalitzador, no? A veure qui m'ha enredat, l'entitat col·laboradora, qui m'ha enredat els pagesos, qui m'ha enredat... Vull dir que s'ha creat un mal ambient, no? Hi ha un feedback, per dir-ho d'una manera, en la que els pagesos haurien de confiar directament en el Departament d'Agricultura i el Departament hauria de confiar en nosaltres. I si les coses no estan bé, doncs ens assentem i en parlem i corregim, no? Vull dir que hi ha tots uns tarannàs que no són perquè sí, són perquè hi ha algú que té interès en que tot sigui molt enrevessat, no? I els petits pagesos anem marxant, anem plegant, perquè al final el nostre dia a dia dona pel que dona, vull dir, i cansa molt perquè... Sí, sí, hem parlat moltes vegades d'aquestes dificultats, especialment doncs, les petites, familiars, produccions com la teva, com la vostra, doncs, per les que passen, no? Aquí, quan es pregunta a nivell oficial, el Departament d'Agricultura, en aquest cas, treu o es defensa, en el cas de la ramaderia, en la taula de ramaderia extensiva a Catalunya pel període 2021-2030. No sé si això funciona, assumpte. No. Al llarg dels anys se n'ha fet molts de llibres blancs i declaracions de principis i taules de seguiment i no, ara sí, ja me'n recordo que vam estar-hi participant en algunes reunions presencials i algunes online fent declaracions de bones de principis que nosaltres ens apretem el cervell per veure la nostra situació com a ramaderia extensiva i què necessitem i què hauríem de fer per anar bé i tot, i després ho escriuen, però allà es queda escrit en un calaix. I no, i la veritat que vam participar en aquests últims amb uns tècnics, amb gent de la universitat i així, i algun tècnic eixerit del departament, que s'hi va fer molt, però després a l'hora de la veritat és molt decepcionant. És molt decepcionant, per què? Perquè, per exemple, després no es va a l'arrel del problema, no? Clar, i quin és el primer problema? És que la terra a muntanya també ha d'estar definida. La que està és agrícola i ha de ser per la pagesia i la que ha de ser per un desenvolupament turístic o per altres usos. Però això no està definit, no està afitat i preservat i dir tota aquesta terra agrícola és agrícola, queda definida i emmarcada en una llei i no es toca més per res més. Perquè abans el tema turisme no ho havíem parlat, però en canvi si estem parlant de muntanya i de ramaderia extensiva hem de parlar del tema turisme. Llavors aquí continua sent una agressió
i en la qual s'ha fomentat el creixement d'un sector, com és el turístic, en detriment d'un altre. De quin? Dels que sempre érem a muntanya, que és la pagesia i els que fem aliments, i en aquest cas carn, sigui de cabra, de vaca, d'ovella, doncs per la societat, per menjar. Llavors, si aquí s'ha fomentat un sector com el turisme sobre de l'altre, doncs aquí això ja ha anat en detriment de la pagesia de muntanya, no? i de la ramaderia extensiva. Llavors, un bon dia ens podem posar a anar fent taules i decàlegs i bones intencions, però si no es treballa l'arrel no aconseguim res, no? Perquè després ja entrant en tema de muntanya, bueno, tenim tot el tema de la convivència amb la fauna salvatge, que és lògic que els ramats amb extensiu nostres, ramats domèstics, convisquin amb els ramats i amb la fauna salvatge. Clar, com que estem en una etapa en què la societat, bueno, en què hem de preservar tota la biodiversitat, que ja estic d'acord, però que hi ha uns desequilibris i es creen uns desequilibris, doncs llavors amb el tema fauna salvatge, si no hi ha un equilibri, doncs tenim problemes. I en aquest cas, per exemple, no, jo sempre penso que tots hi hem de viure sota la capa del cel, no? Però que hi ha d'haver equilibris i que quan hi ha desequilibris, doncs hi ha problemes. I en aquest aspecte, amb què t'ho dic? Doncs, bueno, per exemple, a Catalunya fa molts anys que tenim un desequilibri de població de porc senglar. Llavors, també tenim un desequilibri de població de cabirols. Tenim un desequilibri de població de daines. I això ja només amb entrar en competència amb el que és les pastures. Això és una cosa. Però n'hi ha una altra de més sèria, que és el tema de la convivència quan hi ha problemes sanitaris. Que nosaltres, els nostres ramats, els hem de tenir lliures de malalties, com la brucel·losi i la tuberculosi, però, en canvi, la fauna salvatge no n'està. I llavors això ens porta problemes a l'hora de... en els ramats extensius. Els intensius no, els que estan tancats en granges no, però els extensius sí. I amb aquest tema, quan s'estan fent polítiques sanitàries d'erradicació d'aquestes malalties a nivell europeu, clar, això ens porta a greuges molt forts, perquè un moment donat, quan surt algun positiu amb alguna explotació d'aquestes extensives, ara es planteja fer net de tota l'explotació. Fer net vol dir sacrificar-ho tot. Tots els animals. I això, clar, és que tanques una explotació d'aquesta manera, per més que et donguin petites subvencions que no t'acaben de donar tot, perquè no et donen, et pagaran el que et sacrifiquen, però no et pagaran el que hauries fet amb aquell ramat per poder viure com a professional. I és un davant de tots aquests problemes, doncs... perquè és evident que es fomenta un model, també hi ha granges, perquè això ho hem de dir, granges industrials, a Catalunya la més comuna, i n'hem parlat moltes vegades, és el porcí, evidentment, també la de boví i també la de viram. Sí. Però també sí. Hi ha granges destinades a la caça, especialment, és a dir, de llebres, de perdius, etc etc, i fins i tot també de porc senglar, que tu has dit i has mencionat, és una població que està descontrolada, però no només perquè reprodueixin a Collserola o en ambients concrets, sinó també perquè hi ha aquest foment i aquest recolzament a nivell al darrere. Quan vosaltres aneu a l'administració i demaneu totes aquestes coses, hem parlat d'aquesta taula, d'aquest programa, fins al 2030, què us diuen? Perquè al final es fa molta cosa, observem de cara a la galeria, però al final de manera efectiva se'n fa poca. És que sempre hi ha bones paraules. Clar, aquí al Pallars Jussà també hem tingut molts problemes amb els cérvols, amb tota la reserva de bou mort, amb els cérvols, que els cérvols i tot aquest bestiar ja menja per la muntanya i pel bosc, però si es troba un prat d'userda, d'ofals, de raigràs i tot això, deixen el bosc per venir a pasturar els nostres prats. Vull dir que és una competència, no?, amb el tema alimentari. Doncs sempre hi ha hagut bones paraules, però no s'avança. No s'avança. I no saps, a vegades t'hauries de fotre de caps a la paret i dir, però si fa 25 anys que estem amb aquest tema, que estem amb aquest problema. Per això tots aquests decàlegs, totes aquestes taules, tots aquests treballs que es fan són declaracions de bones intencions, el qual queden allà escrites i trobes que algun tècnic està molt content
d'haver arribat a fer i aconseguir fer un decàleg, però després és molt trist i és molt desesperant, desesperant que després no s'avanci, no? Amb el tema de reintroducció de fauna, bueno, reintroduïm, val? Però com ho fem, no? I quines conseqüències comportarà? I aquest bestiar hi era, per què va desaparèixer? El tornem a reintroduir? En quina zona? Amb qui entra en competència? Vull dir, s'ha de fer... Jo sempre ho tinc claríssim, no sóc ningú per dir que aquesta espècie hi ha de ser i l'altra no hi ha de ser-hi, i aquesta no la vull, i aquesta sí que la vull. No, no sóc ningú, sóc una puça ínfima en tot aquest planeta. Però, clar, dintre, com a professional que sóc, hi ha tota una colla de greuges que m'afecten en el desenvolupament del meu bon viure i del meu poder portar producte al mercat. Llavors, demano que tot això es parli i hi hagi un equilibri amb tot, no? Dins de la pàgina, vosaltres mateixos, Assemblea Pagesa, teniu un manifest, de fet, elaborat fa poc a Balaguer, l'1 de febrer del 2024, que diu propostes per canviar-ho tot. I ara després parlarem de les altres mobilitzacions també que hi ha hagut aquests dies. Propostes per canviar-ho tot. En primer lloc, posar èmfasi i bé, aquest accent en que l'aigua ha d'anar especialment per les produccions locals. També ens hem centrat molt en aquest període actual de sequera, que sembla que només sigui culpa de que no plou, però al final la gestió de l'aigua hem vist que no acaba de ser la que tocaria. Vosaltres poseu molt d'èmfasi en aquest context i també en la gestió dels dos grans canals, en aquest cas a les Terres de Ponent, que són el Segarra-Garrigues i el Canal d'Urgell, no, Assumpta? Sí, clar, és que el tema de l'aigua... Primer, que l'aigua també s'ha de repartir amb un equilibri, no? Per la població, per la indústria i per la pagesia, no? I amb el tema de l'aigua, com s'està distribuint a la pagesia, també forma part d'aquest model que s'ha anat imposant, no? De les grans granges, de les grans extensions, de voler-ho regar tot. Hi ha coses que no s'han de regar perquè hi ha productes... Hi ha sectors no, hi ha vegetals que només necessiten un reg de suport per poder produir, no necessiten grans infraestructures, no? Clar, aquí no s'explica, és que és molt complicat tot, i aquí no s'explica tot. Vale, tenim els pantans per regular l'aigua, ja no entrarem si volem pantans o no volem pantans, no? Però tenen una funció, no? Llavors n'hi ha que... Bueno, doncs que al llarg dels anys han fet una funció. El que passa que també les grans infraestructures de reg van canviar tot unes comarques, van canviar tota una pagesia, perquè de no tenir aigua a tenir aigua fas uns conreus on fas uns altres. Llavors, bueno, hi ha hagut molta guerra amb l'aigua al llarg dels anys, no? Però mentre ha plogut, doncs la cosa no ha estat tan dramàtica com ara, no? Ho dic també pensant en això que t'he introduït el tema de reg de suport per les zones de secà, per conreus com l'olivera, com la vinya, que si tenen un reg de suport poden produir més que no pas si no el tenen, no? I en canvi després tenim els altres grans regs, doncs, que han servit, doncs, per fer sembrar grans extensions d'ofals, de blat de moro, i introduir plantes i vegetals que després necessiten molta aigua, no? Clar, dintre el desgavell aquest, després de l'entrada al mercat comú, del desgavell de la pagesia en aquest país i el creixement cap a un horitzó, que és allà on ens han portat amb les crisis i amb les mobilitzacions d'aquests últims dies, doncs tenim que, sent un país mediterrani amb poca aigua, i a més amb anys de poques pluges, doncs resulta que ens estem dedicant a regar grans extensions d'ofals perquè després aquest ofals, un cop segat i assecat, l'exportem o l'exportin i l'exporten a països tercers com és cap a Orient Mitjà. 20 de febrer, ja que em fas esment, el 20, passat 20 de febrer, el Departament d'Acció Climàtica o Agricultura de la Generalitat publica les dades d'exportacions del passat any, de 2023, i hi ha un nou rècord del sector agroramader,
El sector agroramader exporta més de 15.000 milions d'euros exportacions a nivell del sector, bé, de l'agroramaderia, no? És, de fet, el català el sector més important dins l'Estat, i l'Estat espanyol és líder en exportacions de fruita i hortalissa al món. Estem parlant del món. Catalunya és la part més important. Ja. Quina bestiesa, perquè jo t'estava parlant del farratge i aquí encara no parles del farratge. S'està exportant aigua en forma de farratge a països tercers com és cap a Orient Mitjà. S'està exportant aigua en forma de pomes, en forma de cogombres, en forma d'hortalisses i cap a països nòrdics, etcètera, etcètera, no? I s'està exportant aigua en forma de carn, en forma de canals porcines. Clar, és que és un disbarat. Per això que quan nosaltres diem Assemblea Pagesa, quan ens assentem i diem, quan arriba tota aquesta moguda que hi ha hagut de sortir a les tractorades i de sortir a la carretera i de reivindicar, vam dir, a veure, per on comencem? Hem de començar per la base i hem d'analitzar què és el que anem a demanar, perquè la pagesia local, la pagesia autònoma, la pagesia independent, la pagesia agroecològica, puguem continuar fent de pagesos o a l'Urgell, o a la Noguera, o al Pallars Jussà, o a Osona, o al Ripollès, no? Clar, és que és un desgavell molt gros. És un desgavell. És que m'agafa mal de cap. És un desgavell. Importar quilos i quilos de blat de moro i de soja per engreixar uns porcs que es venen a la Xina és un disbarat. I és un desgavell que entri fruita i verdura d'altres països tercers cap a Catalunya i l'Estat espanyol i cap a Europa amb normatives menys exigents en quant a qualitat i residus de pesticides i tot això, però que després nosaltres també n'exportem. També s'exportin cogombres i pomes i tal cap a Europa, no? És important recalcar el tema de les exportacions perquè moltes vegades tot aquest model industrial, diguem-ne que s'argumenta amb la sobirania alimentària. Sobirania alimentària vol dir que, en principi, es diu que aquests aliments són per abastir-nos a nosaltres. I ara mateix estem veient que això no és així. En el sector carn n'hem parlat moltes vegades. En el cas de la carn de porc, 57 o gairebé el 60% de la carn de porc que es produeix s'exporta. En el sector de les fruites i hortalisses, ara mateix ho acabem de dir, totes aquestes xifres que també hi ha. Per tant, l'argument de la sobirania alimentària queda absoluta i totalment desmentit, i la despesa d'aigua que hi va en favor, com deia, no?, amb aquestes grans infraestructures, també. Clar, és que és que és un disbarat tot plegat, perquè, clar, basar un sector en l'exportació, no? Potser hi ha altres sectors de la fusta, del metall, no m'hi ficaré amb aquests, però basar l'alimentació en un negoci exportador és un disbarat, quan hi ha productes necessaris aquí que els hem d'importar perquè no els tenim. Llavors, clar, surt la història, surt la definició de sobirania alimentària. Clar, és que van sortint noms, van sortint sostenibilitat, sobirania alimentària, agroecologia. Clar, si féssim les coses ben fetes ja no hauríem de parlar d'agroecologia, no? Però clar, per què surt el tema, la definició i el concepte de sobirania alimentària? Doncs perquè s'ha fet al revés, perquè s'ha fet tota una gestió al revés i que a sobre està portant unes conseqüències negatives pel país i per les persones i pel planeta. Vull dir que si es fessin les coses com amb coherència i amb ètica, i ètica, que això seria molt important, o és molt important, doncs ja no estaríem aquí on estem, no? Clar, som deficitaris amb llet, som deficitaris amb cereals, som deficitaris amb, no sé, ara, no sé, amb altres productes, no? Llavors, ostres, és que seria un bon exemple el nostre petit país de Catalunya, que és molt divers, en plana, muntanya, costa, interior, secans, humits, zones humides. Seria un exemple per poder plantejar el tema d'una sobirania alimentària aquí. Anem a fer una política agrícola i alimentària amb la base de la sobirania alimentària. És que podríem fer-ho, però, esclar, és que
És que els governs també estan a les mans del capital. És que, clar, és que hem arribat a un punt que el capitalisme ja és tan fort i s'arrela allà on sigui. S'arrela als governs, s'arrela a la terra, s'arrela a la societat, a les persones, amb el tema també tot el món de l'internet i de tot. Vull dir, el capitalisme és tan fort que ens ho ha desmuntat tot, ens ha desequilibrat tot i se'ns ha menjat l'ètica de fer les coses ben fetes, no? De governar un país bé, de produir uns aliments pel nostre país, de menjar unes productes, menjar productes de temporada. Clar, ho tenim tot desgavellat. Per això, quan nosaltres ens plantegem, és que anem a fer un manifest per sortir algun dia al carrer, però per canviar-ho tot no podem posar pedaços. Ara provem, per finalitzar ja d'aquestes possibles solucions, que és molt complex tot, evidentment nosaltres intentem resumir-ho, però per definir-ho tot ens faríem falta aquí 24 hores com a mínim per definir cada tema. Mes de febrer, plataforma 6F a l'estat espanyol, també a Catalunya, amb diferents sindicats com Massaja, com la JARC, com Unió de Pagesos, com la Federació de Cooperatives, Afrucat, fins i tot, i algunes altres plataformes, donen suport a aquestes grans manifestacions, tracturades, talls de carretera que hem viscut durant aquest mes de febrer. Què n'heu de dir? A veure, nosaltres ho vam veure de seguida, que això era una moguda que estava... que a darrere hi havia algú. Perquè a partir d'algú que té capacitat de començar a enviar WhatsApp i dir que t'apuntis a WhatsApp perquè hem d'anar a sortir a la carretera, perquè tenim tot aquest seguit de problemes, que si la burocratització... excés de burocratització, de que les ajudes no arriben, de que... bueno, tot això que va anar sortint tant, i dius, a veure, però què està passant aquí? Què està passant? Tenim uns sindicats, sí que és veritat que no són representatius del camp, perquè estan en hores baixes, vull dir, a les últimes eleccions sindicals no sé si van anar a votar un 30% dels censats, vull dir, per tant, tenim unes organitzacions molt fluixes, no? Però bueno, també hi ha altres governs que són molt fluixos i bastant manat. Però bueno, en aquest cas, amb el tema que estem, no? Però clar, llavors hi ha algú que els hi surt per darrere, no? I convoca, clar, i ells s'agafaven o no s'agafaven, això ha estat problema seu, no? Però esclar, aquí hi ha hagut una moguda molt estranya, no? I vam analitzar a veure què estava passant, de quina manera s'estava fent, no? Quan et parlen de províncies, dius, clar, això no ve de Catalunya, a Catalunya parlem de comarques, bueno, hi havia tot un enrenou, no? Però, clar, motius n'hi han per sortir, no? I es va sortir, no? Clar, unes assemblees en les quals no se sabia qui portava l'assemblea, no se sabia com es havia de fer, vull dir, tot un desgavell molt gran, no? Però la gent va sortir i va tallar. I es van estar dies i es van intentar anar organitzant manifestos, que uns deien una cosa, els altres deien una altra, però clar, va sortir moltíssima gent, amb un lema d'anar tots junts. Però amb qui hem d'anar tots junts? Si hi ha una pagesia molt diversa. Per tant, no podem anar tots junts. Els que estan treballant avui dia de jornalers en una granja d'una gran empresa, com pot ser Guissona, com pot ser Vallcompanys, com pot ser Tarradellas, aquesta gent són assalariats. No podem anar nosaltres com a autònoms amb aquesta gent. Després, per què les cases de maquinàries han sortit? Per què les cases de llavors han sortit? Per què les cases de pesticides han sortit? Tots a manifestar-se. És que si hi havia tanta gent, hi havia tants tractors, i n'hi ha molts que ens hem quedat a casa aquesta vegada, ha sortit molta gent, que no és la pagesia, sinó que és la gent del voltant. Les empreses de serveis, que hi ha algú que igual té 7 o 8 tractors, amb assalariats de tractors perquè es dediquen a fer feina a gent que té terra que no és pagesa perquè té una altra professió, no? Però en canvi, pel que sigui, té finques o perquè té molts diners i les ha comprat, com pot ser empreses de la construcció que els últims anys van fer molts diners i estan comprant empreses, com pot ser bancs, com pot ser indústries al marge de la pagesia, que estan comprant terres, no? Terres que, moltes terres de les que s'hi ha muntat rec aquests últims anys, que són infraestructures molt cares i que quan s'ha demanat que els pagesos aportessin una part de capital no l'han pogut pagar i s'han venut la finca i l'ha comprat empreses alienes al sector. Per tant, llavors, ha sortit molta gent, no? I el sistema i la manera, i després el que, clar, tenim això de les xarxes, que aviat
comencen a sortir vídeos i coses per tot arreu, de seguida van veure que darrere hi havia una intenció molt clara de la dreta i l'extrema dreta de desestabilitzar el govern. Vull dir, això només el buscar una mica es va veure. I després, clar, aquí també va costar de sortir, però bueno, ja veiem a França, Itàlia, Alemanya, que també estaven sortint, sortien els grans sindicats. En França, que tenim més referents, vam veure que només sortien els grans sindicats, no sortien els petits sindicats, que nosaltres més o menys doncs, tenim les mateixes línies. I clar, vam veure de seguida, al cap de 5 dies, de tenir tota Europa els tractors a la carretera, va sortir la presidenta de la comissió, la Van der Weyen, que no sé mai dir com es diu el nom, sí. Dient que retiraven el pla de retirada de pesticides que tenien a punt d'aprovar esglaonadament fins al 2030. No sé si ho he explicat bé, això, eh? Fixem-nos quina potència tenen aquestes reivindicacions, que en global... Però això estava aturat, o sigui, hi ha un pla que forma part del tema de la crisi climàtica, en la qual es van definint coses, es van definint, i el tema dels pesticides, hi havia un pla per retirar-los, anar-los retirant fins a l'any 30. I estava pendent d'aprovar-se al Parlament Europeu, i la dreta i l'extrema dreta ho estaven bloquejant. Clar, va, i amb el tema aquest de les estructurades i les mogudes, i que, doncs va, i retiren aquesta, o sigui, deixen marge ample. O sigui, s'ha encarregat aquesta retirada. Per tant, jo, que estic en contra dels pesticides, m'haig d'anar a manifestar amb els que estan contents, amb els que s'estan manifestant i que estan contents perquè s'ha aturat aquest pla de retirada de pesticides? No, no. Per tant, aquí no podem anar tots junts. Anirem junts els que defensem un model de pagesia amb uns objectius determinats. Els altres no. El problema és que, com que hi ha ganes de sortir, hi ha motius per sortir, hi ha molta gent que es va sentir cridada i que al moment donat poden defensar el que estem defensant nosaltres com a Assemblea Pagesa, no? Nosaltres vam dir, no ens posem nerviosos, no sortim, fem els nostres manifestos, plantegem el nostre camí a seguir perquè es pugui sentir la nostra veu, i prepararem les nostres mobilitzacions i volem que se senti la nostra veu, però en un moment que comenci a haver-hi calma, com hi ha calma ara, no? Perquè, i pensem, hi hem tingut contactes amb la gent de Revolta Pagesa i tot, han anat canviant els noms, perquè quan es van adonar que darrere d'aquí hi havia Vox, clar, hi va haver el cinquè dia, el dissabte primer de la setmana de mogudes, es convocava a Madrid a Ferraz. Convocaven els tractors cap a Madrid, davant de la seu dels socialistes. Dius, home, és que hi ha més descarat, no? Vull dir que, clar, hi ha hagut una moguda molt forta. I aquí, al anar sortint la gent de pagesia, de pagesos, no han volgut veure aquest rerefons. Després ja se n'han adonat i han volgut fer la seva manifest i tot. Però, clar, aquí hi ha un error molt gran quan el govern i el president del govern assenta en una taula els sindicats i els suposats representants de totes aquestes plataformes. Això és un gran error, perquè per mi el govern el primer que havia d'haver fet és convocar eleccions sindicals. I si Plataforma 6F o Plataforma Pagesa o Revolta Pagesa vol assentar-se en una taula a negociar, que es legalitzi, que es presenti com a sindicat i que doncs, el govern convoqui eleccions i convoqui a tots puguin parlar amb veu de qui estan representant. Vull dir que això és un altre cacau. Queda clar. No tenim més temps, però simplement us instem a que pugueu investigar tot això, a que les principals demandes de tots aquests grups, de fet, era restringir l'ús de pesticides, fungicides i fins i tot fer-ne pedagogia a les escoles, criticar les importacions però no les exportacions, etcètera, etcètera, etcètera. És molt greu. Solucions. Mireu i investigueu també dintre d'Assemblea Pagesa. Deixa'm també recomanar un llibre que també podeu utilitzar en aquest cas de la ramaderia extensiva, que és el llibre que es diu Entre mans, dones pageses, dones dempeus, de la Laia Deumada,
i la Maria Rosa Vidal, per entrar també més en aquest món que avui també hem descobert una mica. Un altre dia espero que parlem també més extensament amb l'assumpte Codinacs, que, com dic, és ramadera en extensiu. No, pagesa, no. Pagesa, Soc pagesa, pagesa. perdona. Sí, Pagesa. no, és que ho tinc claríssim, tinc claríssim, perquè tenim terra, nosaltres cuidem la terra per alimentar el nostre ramat. I això és l'agroecologia.